Bienvenidos a la octava edición de Unpass News. Hoy os traemos una sorpresa, un nuevo apartado hecho con mucho amor. Unpass Lovers, empezamos. Este año va a haber movida en las entidades del sector de la discapacidad. Les entitats de Catalunya ens estem mobilitzant per fer sentir la nostra veu davant dels governs català i espanyol per la situació crítica que viu el sector per la manca de finançament i la falta de mesures de suport per a la supervivència dels centres especials de treball. Volem seguir treballant, com ho hem fet fins ara. Diguem prou! Bon dia, estem aquí tots just davant de la Masia, que s'acaba d'acabar la manifestació, per demanar solucions pels nostres centres especials de treball. Volem tirar endavant i farem tot el possible per tirar endavant i tenir els nostres llocs de feina, perquè la feina és en sentit de molts que no teníem, tenen família, perquè la feina, els companys, són família. Realment, doncs, des d'Empans s'està fent una feina que sovint, diguem, la gent no n'és prou conscient, i que és una feina, doncs, pel que fa als treballadors d'Empans, que no és únicament d'inserció laboral, sinó d'inserció social en molts casos. Perquè l'únic que volem, més que cobrar una mica més o menys, és el seu reconeixement i la seva felicitat. Potser ha arribat el moment de fer alguna acció de visibilitat, d'actuar, de que se'ns vegi, de que som aquí, de que aquests nanos necessiten ajuda i de que les administracions s'han de posar les piles per tirar-ho això endavant. Doncs com ja veieu, estem tots implicats i seguirem mobilitzant-nos. Empans ha iniciat una campanya per donar a conèixer els Llegats Solidaris. Empans és un projecte que a lo largo del tiempo ha recibido el apoyo de personas solidarias y lo ha transformado en vidas dignas, derechos y oportunidades. Des dels inicis, Empans ha rebut donacions de caire molt divers, que han ajudat a fer realitat els seus projectes d'atenció i acompanyament a les persones amb discapacitat intel·lectual. Aquestes donacions arriben mitjançant aportacions a particulars. També n'arriben de part d'empreses, institucions i de caire patrimonial, de famílies que han volgut deixar el seu llegat Empans. Per exemple, Santa Maria de Comabella a Santpedor. Una donació perfecta per Julio Pallàs i Rosa Puigarnau i transformada en una escola, una residència, un garden i un centre ocupacional. Urpina, a Sant Salvador de Guardiola. Una donació feta per Joan Vila i Dolors Isern, transformada en una llar, vinyes, granja i formatgeria. Totes i cadascuna de les donacions que rep Empans, petites o grans, mereixen el més sincer agraïment de l'entitat. Hemos empezado el 2019 con la convocatoria de dos premios, el Premio de Investigación y el Premio INSERT. El Premio de Investigación sobre la Capacidad Intelectual y del Desenvolupament arriba a la 8ª edició. És un reconeixement a professionals, equips i entitats que aposten per la millora de la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual i de desenvolupament. Els treballs es poden presentar fins al 31 de desembre. El Premi INSERT vol premiar la creació d'audiovisual de persones amb discapacitat intel·lectual. És la primera edició i s'embarca dins el Festival CRAM, que tindrà lloc el mes de maig a Manresa i a Navarcles. Els treballs es poden presentar fins al 8 de març. Como siempre, hemos estrenado el año con un nuevo calendario de Empans. Las fotografías han sido obra de nuestra colaboradora Montse Balañá. ¿La queréis conocer? Hola, bon dia. Estem aquí al Centre Ocupacional de les Bases de Manresa, Empans, i estem aquí per entrevistar a la Montse Balañá. Com et vas iniciar en el món de la fotografia? Doncs ja fa més de 10 anys, m'agradava molt la fotografia i vaig decidir estudiar la carrera i vaig estar 4 anys estudiant, em va agradar molt i doncs anar fent feina i treballant fins ara. I com et va sorgir la idea de col·laborar amb Empans? Bueno, doncs la meva germana, la Núria Balañá, està amb Empans des de fa molts anys i vaig decidir començar a col·laborar amb ells i anar fent projectes de fotografia i tot. Els que m'han agradat més han sigut els diferents calendaris que m'han anat fent cada any, amb tots els nois que han sortit, amb, per exemple, els dissenyadors que van col·laborar l'any passat, els il·lustradors que han col·laborat aquest any,
i crec que ens hem passat molt bé i el resultat ha sigut molt, molt xulo. Què t'aporta en Pans? És com una altra feina o té alguna especial? M'agrada molt perquè, a part de que són feines molt diferents unes de les altres, no sé, poder tractar molta gent diferent, conèixer molta gent i m'ho passo molt, molt bé. O sigui, jo crec que això amb una altra feina no ho tindria. Moltes gràcies i fins una altra. Les inscripcions al Congrés Estatal de Conducta que organitzen en Pans i el Talla ja està obert. Aquest any se celebrarà el 23 de maig a Barcelona i tindrà continuïtat durant dos dies, més amb el 12è Congrés Europeu de Salut Mental. Podeu consultar tota la informació a la web congresoconducta.es. Este mes entrevistaremos a Ada Colomer, directora del Centre de Noves Oportunitats de la Catalunya Central. En què consisteix el programa de Noves Oportunitats? Mira, el programa de Noves Oportunitats és un programa que tenen joves de 16 a 24 anys que no estudien ni treballen. Joves que tenen la necessitat de valorar quin és el seu futur. És a dir, si necessiten doncs, retornar al sistema educatiu o necessiten trobar una feina per primera vegada o bé tenir una altra oportunitat. Aquesta edició hem apostat per obrir més punts d'actuació, és a dir, estem a 9 punts. Per què hem fet això? Per apropar-nos més al jove. És a dir, que el jove no s'hagi de desplaçar tant i sigui favorable per ell a l'hora de trobar feina o bé de retornar al sistema educatiu, és a dir, que ho pugui fer a la seva població. En aquesta edició hem pogut realitzar dos PFIs, un PFI d'oficina i un PFI de jardineria. I ha sigut per persones amb necessitats especials. Per tant, hem atès un col·lectiu que potser l'edició passada no havíem atès. Un altre col·lectiu que atendrem properament serà el col·lectiu de joves que migren sols. D'altra banda, una altra novetat que presenta doncs, és poder atendre una nova comarca, que seria la comarca del Moianès. Aquesta edició, a diferència de l'anterior, durarà dos anys. A quins avantatges representa? Més atenció al jove, és a dir, una atenció integral, més temps d'atenció al jove, molt important per al seu progrés i pel seu rendiment, i més pressupost a l'hora de poder gestionar totes les formacions. L'edició passada es va arribar a 400 joves, esperem, a hores d'ara en tenim 200, i esperem també poder atendre 400 o 500 joves en aquesta nova edició. Doncs moltes gràcies per l'atenció i que vagi molt bé el programa. Moltes gràcies a vosaltres. Ahora sí, el momento que todos estamos esperando. Os presentamos la nueva sección de nuestro programa, En Pans Lovers, donde conoceremos personal que son auténticos fans de los productos y servicios de En Pans. Empezamos con las En Pans Lovers del Caronja. ¡Dentro vídeo! Doncs a mi m'agrada molt venir al Canonja perquè s'hi respira un ambient molt, molt familiar i això és molt, molt important. Quan venim aquí al Canonja ens encanta perquè ens mimen molt. Ens agrada molt venir al Canonja perquè s'ha acabat convertint en que saben molt de nosaltres, les nostres preferències, com vols el cafè, que és molt important. Venim al Canonja i no només perquè som de la casa, sinó perquè al Canonja ens hi fan sentir com a casa. I a veure, el carro de postres és fantàstic, trobar la Rosita i gent coneguda per nosaltres que et saluden i que et coneixen és molt xulo. Jo sóc un En Pans Lover. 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 La vuitena edició de l'En Pans News. Ens acomiadem amb unes imatges del procés d'elaboració dels formatges Muntanyola d'En Pans. Tenéis que probarlos, están buenísimos.
I bueno, hasta la pròxima.